A principis de setembre, l'Ajuntament celebrarà un ple extraordinari per valorar l'aprovació del projecte d'especialització i competitivitat territorial, conegut també com a PEC. Així ho ha decidit la Comissió Informativa de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat, reunida aquest dijous a la sala de govern. Batejat amb el nom de Healthcare Innovation Lab Orbital 40, aquest projecte persegueix dos objectius prioritaris. D'una banda, desenvolupar iniciatives pioneres en l'àmbit sociosanitari per impulsar el teixit empresarial i l'activitat econòmica i, de l'altra, generar un ecosistema innovador i de referència a Catalunya i al sud d'Europa especialitzat en el camp de la salut. Els PECs són projectes impulsats pels agents del territori i liderats per les entitats públiques locals de Catalunya. En el cas de Terrassa, l'Ajuntament coordina la iniciativa de la qual en formen part la Fundació Leitat, el Consorci Sanitari, el Parc Taulí, Mutua Terrassa, UPC, Fundació Institut Transtorn Límit i Fundació Secot Innovació. Cada un d'aquests partners liderarà una operació dins del projecte que es desenvoluparà durant els propers quatre anys. El caràcter extraordinari de la reunió d'aquest dijous es deu a l'urgència de presentar la sol·licitud per a la subvenció abans del 5 de setembre. El projecte té un pressupost global de 4.600.000 euros, dels quals busca cofinançar-ne el 50%. Es preveu que el ple extraordinari es celebri amb aquest punt únic el dijous 1 o el divendres 2 de setembre. L'Ajuntament de Terrassa, després del traspàs de la informació per part del Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques, ha procedit a emetre les liquidacions de l'impost sobre béns immobles amb les diferències detectades i notificades. Per facilitar el pagament a aquells ciutadans que no puguin fer-hi front en els terminis de la notificació inicial, s'han establert els mecanismes per allargar-los sense cap cost ni despesa adicional. Per fer aquest tràmit, els contribuents afectats s'han d'adreçar a qualsevol oficina d'atenció ciutadana o trucar al 010. Alhora, el consistori canalitzarà les reclamacions si les diferències detectades no s'ajusten a la realitat física dels immobles. El Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques va degar el 2014 un procés de regularització del cadastre. L'objectiu era doble, d'una banda detectar errors en el valor cadastral i de l'altra que la seva regularització tingués un reflex en els padrons de l'IBI. Aquesta és una de les mesures acordades per l'Estat amb la Unió Europea per incrementar la recaptació que ha de reduir el dèficit de les administracions públiques. Les diferències detectades, notificades pel Ministeri el 2015, són d'ordre divers i totes afecten la valoració dels immobles. Actualització de les dates de reforma, canvis d'usos no registrats, ampliacions no declarades o piscines que no consten en el cadastre, entre d'altres. El valor cadastral és fruit de la combinació de diversos factors i l'administració ha volgut posar-los en ordre per garantir la igualtat en la tributació. ja es coneixen els regidors i regidores que substituiran l'alcalde de Terrassa durant el mes d'agost. Jordi Ballar ha signat aquesta setmana un decret nomenant els tres alcaldes accidentals. De l'1 al 9 d'agost substituirà l'alcalde la primera tinenta d'alcalde, Rosa Maria Rivera. Del 16 al 22 ho farà el segon tinent d'alcalde, Miquel Sàmper. Del 23 al 29 serà el cinquè tinent d'alcalde, Amadeu Aguado. Entre el 10 i el 15 d'agost, l'alcalde, Jordi Ballar, mantindrà les seves funcions. Aquest cap de setmana serà molt calorós. El Servei Meteorològic i Protecció Civil han emès un avís de situació de risc per calor. S'espera que dissabte i diumenge, entre les dues del migdia i les sis de la tarda, els termòmetres superin els 36 graus a Terrassa. Serà la segona onada de calor de l'estiu. La primera va tenir lloc a mitjans de juliol. Llavors, les màximes van arribar als 33 graus. Aquest juliol no ha estat tan calorós com el de l'any passat, quan Catalunya va rebre fins a tres onades de calor. Per fer front a les altes temperatures, es recomana tenir previstos llocs frescos o amb aire condicionat, a més d'identificar les persones més vulnerables i grups de risc, com els majors de 75 anys, persones amb discapacitats, grups que fan una activitat física intensa o que treballen a l'aire lliure, a més de persones amb malalties. També està activat el Pla Alfa nivell 2 a tot el Vallès Occidental com a conseqüència de les condicions meteorològiques i el risc potencial d'incendi forestal. l'entrada en servei de les tres noves estacions de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya de la línia Barcelona-Vallès-Terrassa, inaugurades el 28 de juliol de 2015, ara fa un any, ha suposat incrementar en un 50% el moviment de viatgers a la ciutat, comparant-ho amb la mitjana d'usuaris de l'any 2015. D'aquesta manera, més de 3.300.000 persones s'han desplaçat en ferrocarrils des de les estacions de Terrassa durant el primer any d'entrada en servei del perllongament. L'any anterior n'havien estat més de 2.200.000. De les tres noves estacions, la que ha registrat més clients ha estat la de Vallparadís Universitat, amb més de 800.000, seguida de Terrassa Estació del Nord, amb 500.000, i de Terrassa Nacions Unides, amb gairebé 400.000 usuaris. L'estació de Terrassa Rambla, final de la línia SU, ha sumat durant l'últim any més d'un milió i mig d'usuaris. En els últims 12 mesos, el metro ha crescut en 2.500.000 viatgers, 1.800.000 dels quals corresponen al perllongament de Terrassa, és a dir, el 72% de la nova demanda. Més de 34 milions de passatgers han utilitzat la línia Barcelona-Vallès l'últim any. Imatges de pluja omplen Parc Vallès des d'aquest dimecres. Una petita instal·lació triangular reuneix les 24 imatges seleccionades entre les instantànies que es van presentar a la segona edició del concurs de fotos de pluja, un certamen que han convocat Min Aigües de Terrassa i el complex d'Oci aquesta primavera. La iniciativa vol fer visible de manera lúdica el paper de l'aigua com a element indispensable per la vida. La instal·lació ofereix ara la possibilitat de fer arribar aquestes imatges als milers de persones que circularan aquest estiu per la zona d'oci. La mostra es podrà veure a l'espai central de Parc Vallès fins al 31 d'agost. Les platges de Cal Francès i del Remolà de Viladecans han rebut el guardó Platges Verges atorgat per l'entitat ecologista en acció i han estat les úniques platges de la província de Barcelona que han aconseguit aquest reconeixement. Tenemos, eh, Las dunas con su ecosistema con, con, con la anidación de distintas especies que ya estaban en peligro de extinción, es decir, es todo muy natural y ahí evidentemente la limpieza que también nos encargamos cada año es todo manual, con voluntariado con personal del ayuntamiento porque allí no podemos pasar las máquinas porque con la biodiversidad que tenemos y el ecosistema que hay allí podríamos, podríamos poner en peligro esa situación. A las playas de la Murtra y la Pineda han estado premiadas a el sejillo de cualidad turística CICTED, promogut por la Secretaría de estat de turisme i lliurat pel Consorci de Turisme del Baix Llobregat. Los puntos que se han valorado precisamente son eso, que estamos rodeados de, de un entorno natural que está protegido, que las playas están limpias, que no porque sí, sino porque nosotros eh, nos ocupamos de levantar medio metro la arena cada año, de, como un labrado dijéramos, pero de medio metro la dejamos así para que la brisa natural y el viento y el sol eh, pues la, la curen de hongos y posibles enfermedades y tal, eso por un lado, y por otro lado tenemos también una forma de criba, que todos los polillitas y todas las cositas que son más, eh, dijéramos que tienen más volumen, pues también las cribamos y las pasamos. El distintiu SICT reconeix uns nivells d'excel·lència homogenis amb més de 200 destinacions a tot Espanya amb l'objectiu que l'experiència de l'usuari sigui la millor. els horts urbans estan de moda. Qualsevol espai de casa amb un mínim de llum i aire permet cultivar una gran varietat de plantes. Això a la pràctica i a la majoria de cases es tradueix en quatre possibilitats. Cuina, balcó, terrassa o jardí, Reduir al màxim, mirar que s'exigi un màxim el, el lloc, eh? o sigui, que tingui l'espai per viure, no necessites més. Si es poden fer amb, un, amb testos o, o, o a dalt a terrasses. El més important i fonamental és la llum i el sol, dos elements bàsics perquè les plantes creixin. Pel que fa a les opcions de cultius, n'hi ha moltes, com els testos per terres o bancals. I un altre factor imprescindible és, sens dubte, tenir temps a de dedicar-li. Tinc de temps i ganes de fer-ho, disfrutes molt, disfrutes molt. Sí que, tens o... que et venen pedregades, es... hi ha anys, o malalties que t'agafen, les plantes, siguin tomaqueres, sigui hi hagi o que hi hagi, ara la satisfacció és... val la pena. L'Esteve té una gran varietat d'aliments i plantes. Des de pebrot groc, albergínia blanca, carbassons rodons o menta de xocolata. El que prioritza sempre, però, és que siguin de ben a prop. Virginia Blanca és més típic de Berga, el pebrot aquest groc és, eh, uh, és típic de Girona, o sigui, no estem parlant de tan lluny. Eh, uh, el carbassó, eh, pues, uh, és aquest carbassó rodó, l'únic que, té és una miqueta més dolç, agafa menys oli si el fregeixes... Menjar més sa i notar el sabor real dels aliments és un dels molts beneficis que tenen els horts urbans. Evitar tot el que puguis de química, esclar, naturalment lliga molt, però m'aporta la satisfacció de, de poder-ho donar. Poder donar això als meus companys, als amics que em venen, poder inclús has de presumir una miqueta d'aquesta, que és el que realment et sents bé, dir, oh, que bé. Així és, val la pena veure com es transforma una llavor en una planta que al final del procés es pot fer servir per cuinar els teus plats preferits. El Club Natació Terrassa ha tancat el fitxatge de la veteropolista Noelia Mora, procedent del Sant Andreu, on ha militat les dues últimes temporades. L'equip dirigit per Xavi Pérez tindrà amb aquesta incorporació polivalència i versatilitat, ja que pot jugar en qualsevol posició d'atac. Mora és fruit de la pedrera del Club Natació Sabadell i combina joventut i experiència. Tot i els seus 21 anys acumula un palmarès impressionant. Tres copes d'Europa, quatre lligues, quatre copes de la Reina i cinc supercopes d'Espanya. També ha estat internacional en categories inferiors. D'altra banda, en el senyor masculí, el natació tindrà la baixa de David González. González, de 27 anys i format al club, portava 10 anys al primer equip, amb el qual ha estat subcampió de Lliga, de Copa i semifinalista de la Copa Lent. L'atacant agarenc deixa el Waterpolo per trobar una feina de la seva especialitat, enginyer electrònic. En canvi, un altre jugador que havia de deixar el natació Terrassa, Àlex de la Fuente, finalment ha reconsiderat la seva decisió de marxar al Barcelona i seguirà a les ordres de Dida Covacho. De la Fuente, de 18 anys, s'ha proclamat recentment campió d'Espanya juvenil i va ser medallista de plata als Jocs Europeus de Bakú. El Cinema Catalunya projectarà el programa de la Sexta dedicat a l'Astral, el vaixell de salvament de l'organització proactiva Open Arms, una de les entitats que porten a terme tasques de salvament de persones refugiades al mar Mediterrani. L'Ajuntament cedirà l'equipament per aquesta iniciativa solidària encapçalada pel periodista Jordi Évole, que amb la recaptació per l'exhibició del reportatge arreu del país vol finançar la tasca de l'ONG. La decisió és fruit d'un acord de la Junta de Portaveus a proposta de Terrassa en Comú. El document argumenta que actualment és la ciutadania organitzada l'autèntica protagonista en les tasques de salvament al Mediterrani per fer front a la política de fronteres de la Unió Europea i a la manca de l'establiment de vies segures per l'acollida de persones refugiades. El darrer projecte de Proactiva Open Arms ha estat l'adquisició del vaixell astral per estendre la seva tasca de salvament a les rutes entre Líbia i Itàlia. Salvador s'ha embarcat en aquesta nau per donar testimoni de la tasca que porten a terme i explicar la crisi humanitària que es viu a les aigües del Mediterrani. A Terrassa el programa s'estrenarà a mitjans d'octubre i la iniciativa es divulgarà a través de la taula de refugiats i del Consell Municipal de Solidaritat i Cooperació. L'església de Santa Maria a la Seu d'Egra està a l'escenari del concert In Rama Sonat Gemitus de la mà d'Ensemble Suma Musicae. La formació ha interpretat peces de música medieval anglesa a l'entorn de la vida i el martiri de Sant Tomàs Beckett. Es tracta d'una de les figures polítiques i religioses més importants del segle XII. La seva lluita i mort el van convertir en màrtir de l'església i fins i tot va ser canonitzat pel papa Alexandre III el 1173. L'Ensemble Suma Musicai ha presentat una exquisida col·lecció de música medieval anglesa composta a l'entorn de l'acord d'Enric II, Plantagenet i exili, mort i canonització de Thomas Beckett. La formació musical està vinculada al curs anual especialitzat de música medieval de la Seu d'Egara, dirigit pel musicòleg Mauricio Molina. Precisament Molina, just abans del concert, ha impartit una xerrada amb el títol de Cantant amb peregrins ermitans, clergues i reis, la cançó medieval anglesa en temps de Thomas Beckett. Aquesta petita conferència té l'objectiu d'introduir els assistents al món sonor i musical de l'Anglaterra dels segles XII i XIII. El concert s'emmarca dins la novena edició del cicle Sons del Temps, que s'allargarà fins al 8 de setembre. Per la seva banda, el cicle s'inclou dins del programa d'activitats Som Estiu. El proper concert de Sons del Temps serà el proper dijous 4 d'agost. En aquesta ocasió serà el Castell Cartoixa de Vallparadís, el que acollirà el príncep i l'hebreu, interpretat per Ensemble Exhibil 3. L'actuació vol ser un reflex musical de les tres cultures de l'Espanya de la baixa edat mitjana. Les entrades per a qualsevol dels concerts del cicle es poden comprar de forma anticipada a la Casa Soler i Palet a un preu de 5 euros. A les 10 i 10 minuts, el sistema de venda d'entrades del concurs de castells ha penjat per primera vegada aquest dimecres al matí el cartell d'entrades esgotades, un estat que ha anat canviant puntualment durant la següent hora a causa d'alguns processos de venda no finalitzats i que han permès comprar entrades en comptades ocasions fins a les 11, quan les operacions s'han tancat definitivament. D'aquesta manera, per primera vegada en les darreres quatre edicions, el programa informàtic de venda d'entrades no ha fallat i el procés s'ha pogut desenvolupar correctament, un fet que s'ha valorat de manera molt positiva per part de l'organització del certamen, que sembla que ha trobat una empresa, la catalana Four Tickets, que ha donat solució a un procés molt complex. El tema tècnic de la venda d'entrades no és el que hauria de ser notícia i en tot cas espero que a partir d'enguany ja ho deixi de ser perquè funcioni perfectament el sistema que enguany ha fet l'empresa Quatre Tickets, que és l'empresa concessionària del servei i que estem com a ajuntament contents de que s'hagi pogut resoldre de forma correcta i que en guany hagi sigut tècnicament molt bé. Hi ha gent que s'ha enfadat, però perquè no té entrades, no perquè no hagi funcionat. En total han estat 5.200 les entrades posades a la venda per a la jornada de diumenge sobre les 6.200 d'aforament disponible. Les 1.000 restants aniran a parar a les colles participants, unes 750, i les darreres 250 per a patrocinadors del concurs i càrrecs institucionals. Des de l'organització creuen que la relació entre la demanda i l'aforament està perfectament dimensionada en un esdeveniment d'aquestes característiques. Quanta gent es queda sense demanda en un partit Real Madrid-Barça? I tens no sé quants milers de... no sé quanta gent hi cap al, al Camp Nou, no? És difícil de preveure. Segur que podrien doblar aquell dia eh, uh, la demanda amb un punt tan fort de... Això és el que ens passa el diumenge, en canvi, dissabte doncs, hi ha molt més marge i la gent que vol disfrutar de bons castells també pot gaudir dissabte. I en tot cas, diumenge el que sí que hem garantit és que es pugui gaudir des de, des de televisió i en directe, que crec que això també és un pas molt important que hem aconseguit en els darrers anys. Per al que encara queden entrades és per a la jornada de dissabte del concurs, per a la que només s'han venut en aquest primer matí unes 400 de les 4.500 entrades disponibles. El Festival de Cap Roig de Calella de Palafrugell inicia el que des de fa uns anys han anomenat el Cap Roig Mini. Un espectacle sobre els 25 anys del Club Super 3 servirà per encetar aquesta fase del certamen dedicada al públic familiar. Un doble concert que s'ha programat per aquest divendres i dissabte en el que els súpers, acompanyats de totes les icones que han format part del Club Infantil i pel grup de música dels ICP3, bufaran les 25 espelmes en una superfesta que s'ha preparat en exclusiva pel Festival Baix Empordanès. El mític Tomàtic serà l'encarregat d'explicar un quart de segle de superhistòries i els scp 3 portaran les cançons més súpers perquè tothom, petits i grans, cantin i ballin sense parar. Si bé pel concert del divendres encara queden entrades, pel dissabte pràcticament es pot parlar de sold out. Amb el Super 3 s'estrena el Cap Roig Mini d'enguany i es fa un punt d'inflexió al festival en el que encara li queda molta corda. Bueno, comencem amb el Mini Cap Roig, que vam iniciar fa 3 anys, va ser un superèxit. I parlant de superèxit, ens visitaran els supers, ens visitaran amb un espectacle únic, un espectacle que defineix el 25è aniversari de tot el que significa el Super 3 per la qual estem molt satisfets de poder-lo portar. Després passem amb la nostra nit indi, que ens agrada dir, independent, amb el King of Cominents, i després ja ho continuarem amb un seguit bueno, Manuel Carrasco, malús, de cors, etc etc, fins al dia 17 amb un gran final de festa més status Quo. De cara als concerts d'agost, el ritme de venda d'entrades és molt bo i per a alguns espectacles, a hores d'ara, es disposa de poques localitats.